L'ofici baptismal rabeja la ciutat. Quan al capvespre crema l'olivan dels seus murs, i un coratge infantil ens empaita a recórrer galeries de calç, nínxols oberts, sepulcres, racons ardents en gris de cendra capital, a l'encalç d'una estirp encomanada, del llinatge civil que haurien covetjat. Repenjats als fanals, espectres bròfecs exhibeixen les brànquies, els seus cossos de cera, des d'austeres tribunes de dogma pendular, com un fris que relata la intempèrie. Hi ha imatges vertebrals amb un fil de ganyotes. Entregat al plaer mortal, sense recels. El món és un no-res. I és un no-res la vida. I un no-res aqueixa volta composta de nou cels. Amar i veure és veritat. I tot l'altre, mentida.